amb vent a favor i amb baixada, arriba a córrer com una Ara, em diu, a veure, pots provar la meva? I jo provo la teva, i va, vinga, va. I dic, bueno, el canvi clàssic el saps portar? I dic, ai, i s'ha rajau. Ai, és que el clàssic no és gaire de clàssic. Que divertit. Sí, la família, la sortida turística, diu el Ferran. Això, sentiràs, No he passat de 5.000, canviant a 3.500, Ah, jo complint, jo complint. Tu anaves complint? Home, jo anava complint. Jo no. Ara, Montse, havíem dit mai més el carril de l'esquerra. Una vegada. No, mai més és mai més. És Que no hem anat al carrer. és un zero absolut, Montse. Ha sigut culpa teva, No s'ha de fer això. Per què, culpa meva? Sí, no, s'han anat allà i no sense raó, perquè t'estava seguint perfectament i allà, bum, se'n va. I això és no. Ara seguir-me el fre. He de seguir-me el fre. Per què? Perquè, bum, amb una salada seva podia atrapar. Hòstia, no deixa de tabac. Però li diuen tabac, Sí, el tabac no. Hòstia. No poses benzina? Sí. Quina merda. Wow. Deixar. 170, vinga, ala! Que no corre la meva moto, que no corre la meva moto. Sí. Volem fetxar la Montse. Bueno, però és... Havia visibilitat o no? No. Era una vegada que s'han anat. I qui s'han anat una altra vegada? Crec que sí. No, qui s'han anat a l'esquerra? El que passa que he tingut que frenar... T'has anat a l'esquerra, sí. Has quedat gravat. M'he quedat bastant clavat. Home, portava la moto a Ferrer, saps? No fa sang, no? Home, i tant. Nou rècord. Els rècords que Cabrons que No, sou. però saps? És que ens ha dit el... Jo m'he parat perquè... Anava rapidíssima, però m'he parat perquè el Ramon, no sé què m'ha dit que li ha donat un ocell de... Ah, sí, li he donat un ocell al casc. Una vegada em va donar a mi el tir i em va fer mal. Bien. ¿Qué, Monse? Piano, piano, Primer piano, piano. Aquests dos tios em piquen. És culpa d'ells, tio. La Montse juga amb mi. Juga amb mi. Ho tinc claríssim. Es posa davant, després em deixa davantar, després em segueix, em torna a davantar, tot el que et dóna la gana. Tot el que li dóna la gana. Et dono peixito. Em dóna peixet. Et dono peixito perquè tu fas. Què vols? M'està humiliant a cada curva, a cada revolt. Que no, vine, ara. Que et penso en la braçada. Hòstia, em tocava a mi tenir una abraçada.